en direct de la gare de Perpignan, où passe une patrouille militaire parce qu'on est toujours en état d'urgence. Alors, moi je trouve ça plutôt inquiétant en fait que rassurant, mais bon, la dernière fois que j'en ai vu autant, c'était en Israël, à Tel Aviv. Mais ça n'a rien à voir. On est avec Svetlana Tovtchouka. Et Agaracho. Donc violoncelliste russe qui arrive juste de la ville de Barcelone, comme toutes les violoncellistes russes, mais en fait elle est originaire de Kazan. Donc anem a fer l'entrevista en català perquè no parla pas el francès, parla català, és molt estrany, però com viu a Barcelona finalment és un amic normal. Doncs Svetlana, bon dia. Bon dia. Добрый день. Привет. Doncs ets violoncel·lista, doncs ha estudiat amb ells grans mestres del violoncel. Sí, he estudiat amb Daniel Shafran, amb Natalia Shakovskaya, Franz Helmerson, Afzal Farudinov, Nina Novikova, Karim Georgian, Arton Oras, Pergamenshikov, una mica amb tot. Doncs per què has escollit el violoncel com a instrument? Per què has volgut ja a fer de música? Bun, és una història que no he escollit jo. He anat a l'escola de música amb la meva amiga perquè a ella van comprar un piano. Jo tenia 5 anyets i vam vindre allà per apuntar a tocar classe de piano. Vam fer moltes proves. A Rússia s'ha de fer moltes proves per entrar a l'escola, a ella li agafen i a mi no. I meu pare s'ha enfadat moltíssim i ha dit que és que no s'ha fet la meva filla perquè no agafeu. Diu, és molt petita, que vingui l'any que ve. I diu, no, jo he passat tot el matí aquí, he perdut un matí i no agafeu. I s'ha enfadat, diu, aquest any no hi ha places per piano, però hi ha places per violoncel. Si voleu, podeu començar. I jo dic, sí. Diu, l'any que ve podeu passar al piano. I així he començat, amb violoncel. I doncs és una cosa d'aprendre, però dedicar la seva vida a un instrument és un altre. A quin moment has pensat que podries dedicar la teva vida en aquest instrument de violoncel? Sí, era molt temprano, a les 9 anys, perquè vaig guanyar un concurs de la meva ciutat, també per sorpresa de tots, i la meva professora diu que aquí estàs fent tonto i hem començat també a estudiar seriosament. I llavors jo, com que tenia la vida, diguem, semiprofessional, tocava molts concerts, m'agradava. Llavors feia petites gires, tocava amb orquestra i he decidit que vull ser cel·lista. Una cosa, has nascut en aquesta època al teu país, es diu Unió Soviètica. Unió Soviètica. I doncs tu ets un pur producte del stakhanovisme soviètic? Obrer de xoc, com es diu en aquest temps? Bueno, xoc és que quan vius a dins del país no sents això, perquè penses que quan és una criatura penses que és normal. Llavors, quan jo tenia 16 anys, va passar... Primer va començar la perestroika, això era un xoc raro per tothom. I després, jo recordo que el primer concurs fora, un concert festival, hauria de fer a Bulgària, i jo tenia 12 anys. I com que jo soc la filla de pares aeronàutics que treballen en avions militars, els meus pares no deixaven sortir del país i vam anar, van entrevistar el KGB, van trucar a la meva mare, van fer moltes entrevistes, al final van fer firmar un paper que ella diria a tothom que treballava en la fàbrica de macarons, de pasta. Li van deixar sortir del país perquè me pogué acompanyar a Bulgària, que era un país
de clan soviètic, no? No, jo no dic d'Europa. I van posar una persona que ens vigilava a Bulgària. Sí, i això era per mi una mica de xoc, però després, 17 anys, la Unió Soviètica va fallar, va vindre Yeltsin, i ja sabeu la història. Sí. En 90... Я знаю. Да. Llavors, sí, tothom estava molt espantat què passaria ara. Llavors, va ser uns anys de caos total. Sí, a Rússia era caos. Sí, era un caos total, perquè jo crec que Rússia no tenia ninguna direcció fins que va arribar Putin més o menys i va indicar el camí. Sí. Perquè... I aquí estem. Doncs, quant de temps vius a Barcelona? Bueno, vaig arribar a Barcelona 2005, quan vaig casar, però abans vaig estudiar a Reina Sofia, a Madrid. Primer vaig anar a Espanya, a Madrid, a estudiar a l'escola de música i després vaig entrar a orquestra a sur d'Espanya, a Màlaga. I 5 anys he estat allà. Sí, doncs, què vull dir? Doncs has vingut aquí al mínim per dos concerts. Pots contar-nos amb quin? És un trio, bàsicament? Sí, tenim un trio. Aquí tenim. Sí. El trio Concertante Sí. de Barcelona. Doncs és un trio unusual, diguem, perquè hi ha 2 cellos. Sí. I un flautista, i llavors tots els arreglos s'han fet per nostre trio. I toquem música eslava balcànica. Sí. I també toquem Tchaikovsky, la Cascanueces, la suite que hem arreglat per al trio. I aquest és el primer concert. El segon concert és un concert experiment que és per a primera vegada que farem amb un contratenor, con Leandro, i jo li acompanyo al violoncel i és un tenor fantàstic i cantarà músiques de Händel i de Monteverdi i alguna sorpresa també. Donc clàssica i barroc. Sí. I també he de fer arreglos perquè falta més instruments aquí. He cantat amb les òperes i serà molt interessant, una experiència, però és possible, tot és possible. Doncs això es passa en Caià, és a costat de Prat, a Notre-Dame de Riquer. Sí. Doncs has vingut ja aquí en Perpinyà, en la Catalunya Nord, o és la primera vegada? No, ja conec tot això. Des de 2013 que estic aquí. I t'agrada molt? M'encanta, sobretot amb el Requeur, que és la millor acústica de tot món, millor xapell que hi he vist, he tocat, i mira que he tocat a molts llocs, però això té una atmosfera molt especial. Per a mi, personalment. I el públic és diferent del sud, o...? El públic, jo crec que tot el públic és molt agradable aquí. I són molt oberts als experiments que fem també i a les peces noves i és molt, molt bonic. Doncs viure la seva música és una cosa complicat, es queda? És molt complicat, però no canviaria pas per cap l'altra feina, perquè quan toco m'oblido de tot i estic amb la meva música i toco per la gent que ens agrada. Ja has fet disc? Es pot trobar discos? Sí, he fet diversos i
tinc les suites de Bach gravats i també tinc un disc que està gravat per Columna Música de Nin Colmer i després tinc l'altre disc que no sé si sortirà amb un pianista brasiler i ja està per ara. Doncs pots parlar d'aquest trio. Quins són les dues altres persones? Són moldavs, potser, no? Sí, Olga és de Rússia, Olga Mensenin, Sí? però molts anys va viure a Moldàvia. I Julian és de Chisinau, de Moldàvia. És la capital. Sí. I ens trobat tots a Barcelona, perquè ells treballen a Barcelona. I al principi teníem un grup, ensemble concertanci de 7 músics que tocaven música barroca, però és molt complicat de tocar i encara tenim aquest grup. De buscar concerts per una orquestra, mini-orquestra. Un trio. I hem decidit continuar com el trio. D'acord. I estem molt contents. Bé, què voldria dir que no t'he demanat, que estaria urgent de dir abans que tanquem aquesta entrevista? Que disfruteu de la música, sobretot que tothom tingui salut, és important i no sé. Světlana, spasiba bolšoj. Спасибо.